Ventana aquí, en la SER. La Ventana, cadena SER. Radio Gandía, 80 años de radio, 1933-2013. Escucha con nosotros la vida. La Ventana de Opinión. Cara a cara. Radio Gandía SER. Modesto Ferrer. Saludos, buenas tardes, bienvenidos a nuestro primer cara a cara aquí en la sintonía de Radio Gandía SER, 7:20 de la tarde, hoy con el asunto del Hotel Gandía Palace en Candelero. Ya saben que hace unos días volvía otra vez este asunto a la palestra cuando el Partido Socialista presentaba un informe encargado por el propietario del hotel que tasaba las propiedades adquiridas por el Ayuntamiento en 2,3 millones de euros cuando 6 meses después, decían los socialistas, el consistorio las compró por 6,8 millones de euros. Más tarde salía el Gobierno, decía que el valor de tasación de ese informe era el valor catastral y que el Ayuntamiento de Gandía presentó un informe por valor de 6 millones de euros que era el que había realizado su técnico. Vamos a volver a hablar de este asunto porque se vuelve otra vez a cuestionar el valor y la rentabilidad de esta compra, de esta operación que realizó el Ayuntamiento de Gandía. Vicent Mascarell, muy buena vesprada. Hola, muy buena vesprada. Javier Reche, por parte del Gobierno, muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, vamos a hablar sobre este asunto. Vicente, 2,3 millones de euros, vosaltres vos baseu en este informe que el Govern diu que només presenta un valor catastral. Bueno, efectivament nosaltres... D'allò que va comprar l'Ajuntament, que eren, recordem, les boleres i algunes de les sales. Sí, la setmana passada varen fer una denúncia que al nostre entendre és un dels majors escàndols d'esta legislatura. Si ves el que des del principi nosaltres denunciaren que com en un moment de crisi econòmica este govern es gastava 6,7 milions d'euros en comprar unes boleres i uns cinemes, com era possible que en un moment on s'està retallant pràcticament tots els serveis públics i es diu que no tenen recursos per afrontar les necessitats de primer ordre, el govern se gasta quasi 100 milions d'euros en comprar una iniciativa i uns locals privats. Això va ser i es va denunciar en novembre del 2011. Ha tingut accés finalment, després de sol·licitar en reiterades ocasions, a un informe emès en abril del 2011 que tassa un informe de part on el mateix propietari li comunica a l'Ajuntament que aquests locals valen 2,3 milions d'euros. La part que compra l'Ajuntament. La part que compra de l'Ajuntament, o sigui, les boleres, els cinemes i la part comercial i de restauració, que finalment compren 6,7, el mateix propietari dia que valien 2,3 en abril del 2011. Com és possible que l'Ajuntament hagi pagat fins a 3 vegades més del preu inicial que el mateix propietari en un informe de tasació a preu de mercat i que jo he fet públic i que està a l'abast de tots els oients a la web de Socialistes de Gandia i que li puc facilitar a qualsevol periodista o ciutadà, com és possible que en aquests 6 mesos se multiplicara? Perquè realment és un escàndol i demanem explicacions i què està passant en els diners de tots. Javier, el Gobierno defiende que únicamente asegura que este informe contempla el valor catastral y no es válido para tasar el precio de las propiedades. No solamente el Gobierno actual, el Gobierno anterior dijo lo mismo sobre este mismo documento. Que fue el que presentó, según ustedes, la empresa en un juicio para que se le bajara el está en un procedimiento interpuesto por una resolución del Gobierno anterior. Esta empresa interpone un contencioso administrativo porque no estaba de acuerdo con el valor que se le había dado por parte del Gobierno anterior a efectos del IBI. Y este documento es el documento presentado en el juzgado donde se lleva este procedimiento, que además se interpuso en contra del Gobierno anterior. Con lo cual me extraña que ahora el Gobierno anterior, un documento que no le sirvió para nada, es decir, que en absoluto hicieron caso, sino todo lo contrario, que lo mantuvieron y por eso tuvo que recurrir la empresa, me extraña ahora que un documento que no valía en la legislatura anterior sirva para esta legislatura. Es muy curioso. Eso me llama la atención. Bueno, es que la diferència, Javier Reig, és que este document ara hauria d'haver-lo fet valdre l'actual govern
per a pagar menys per una propietat privada. Perquè el que jo vull destacar és que l'obligació del govern municipal és defendre els interessos dels ciutadans i no defendre els interessos dels particulars. En aquest cas, com és possible que en apenas 6 mesos un valor que el propietari dia que valia 2,3 milions d'euros acabem pagant en diners de tots els ciutadans 6,8? És una barbaritat. I sobretot m'agradaria saber, perquè mire senyor Reig, jo ara li vaig a facilitar a vostè i li dono una còpia d'este document a vostè i li dono una còpia també al senyor Modesto Ferrer. A que vostè no em dona a mi còpia de l'informe de tassació de part, a que no em dona còpia perquè he demanat per escrit tindre accés a l'informe de tassació del tècnic municipal i tindre accés a l'informe de tassació que vostès parlen i l'oposició no ha pogut accedir. Dóna'm-el, facilita'm el document, per favor. No tinc ningú problema entre altres coses perquè és un funcionari municipal que és el mateix que vostès tenien anteriorment. El mateix, no l'han canviat, és el mateix. No facilitarà còpia d'aquest document? No es preocupe, que ja se li facilitarà còpia si fa falta, i a més no és només en això, inclús en un contrainforme que acaba de fer respecte de lo que vostès van denunciar l'altre dia. Però, senyor Mascarell, el govern actual s'ha vist en un pleit d'estos senyors en el qual estan demanant que rebaixe l'IBI que vostès els van ficar i vostè se basa en un document que en un principi va rebutjar. Això és lo trist. A veure, i a més el document vostè només es fija en el que li interessa. Si vostè agarra tot el document que està en el juzgat, i a més no feia falta que vostè entregara còpia avui, el document és públic, està en el juzgat, i el van presentar en contra d'un xuí que van plantejar contra vostès. O sigui que me pareix absurdo, però si vostè dona compte, en principi, veurà que este document és en principi d'un senyor d'agent de la propietat immobiliària, mentre que vostès i nosaltres vam presentar un document, que en el juzgat també està, un document del tècnic municipal en el qual és tècnic municipal, és arquitecte i per tant sap més que un agent de la propietat immobiliària a efectes de valoració de cara a l'Ajuntament. Per la qual el que m'estranya és que jo no sé, de veritat, els funcionaris municipals per vostè quan tenen que anar al ple, que vostès tenien que anar al ple, l'informe és bo i ara quan vostès estan en l'oposició ja no és bo. És el que no m'entenc. A més, si vostè mira el dictamen que va presentar este senyor, parla, a part d'això, parla d'un valor total de l'edifici de 19 milions d'euros. De 19 milions d'euros que després va desglossant i vostès els interessa agarrar única i exclusivament, però bueno, és que és el que diu este senyor a efectes de pagar menos IBI a l'Ajuntament i vostès no van a estar de acuerdo, con lo cual no entenc per què estan de acuerdo ara quan vostès van dir, no senyor, i este senyor va tindre que anar a un pleit, senyor Mascarell. No me pareix correcte. Els informes de part s'han d'agarrar quan a un els interessen i per defendre els interessos dels ciutadans. Mire, a que antes no defenia vostè els interessos dels ciutadans? Antes no. També, i efectivament, i van dir que no perquè este senyor volia pagar menys IBI. Pues entonces, i ara continua volvint a pagar menys euros. Este senyor el que vol ara és, li ha venut a vostès en una operació ruïnosa, perquè jo vull destacar que en aquests moments s'estan retallant recursos, s'han privatitzat les escoles públiques, s'han retallat les beques, s'han despedit a personal laboral i funcionar d'este Ajuntament. Vull dir, s'està fent un increment d'impostos bestials i vostès destinen 6,7 milions d'euros a comprar unes boleres i uns cinemes. Doncs mire, jo li vaig a dir, utilitzeu tot el que tinga a l'abast, i a mi m'agradaria saber si el funcionari municipal que fa la tassació de 6,7 milions d'euros coneixia este informe de part, o sea, a mi m'agradaria saber-ho, perquè estem parlant d'una operació ruïnosa que el senyor alcalde va dir que era l'operació aplauso i jo he qualificat com a operació pelotazo, perquè no sabem qui serà finalment el beneficiari. Jo he qualificat d'una operació ruïnosa perquè, mire, soles per l'interès del préstec que ha tingut que fer l'empresa pública per adquirir estos béns, este Ajuntament està pagant més de 300.000 euros anuals, quan apenas ingressem 180.000 per inquilí. Contesta esta qüestió i m'agradaria fer les dues preguntes, els dos. Senyor Reig, el tema dels interessos que parlava... Però a part de lo de antes, quan me diu el senyor Mascarell que si el tècnic de l'Ajuntament coneixia este informe de part, home, suposa que sí, quan s'ha contestat la demanda i la van contestar vostès, aportarien, imagine que en defensa dels ciutadans de Gandia vostès aportarien un informe del tècnic de l'Ajuntament que diga que vostès tenien la raó i no l'altra part, con lo qual m'estranya, de veritat, senyor Mascarell, m'estranya que vostè ara digui en el tema quan vostè l'ha utilitzat en contra.
¿vale? Y en el tema dels interessos jo crec que vostè està enganyat. Ha servit a més esta compra per poder recuperar uns diners que es devien per part d'aquesta empresa perquè vostès estaven valorant-los, que no tenien forma de poder-los cobrar, i ha servit perquè el ciutadà de Gandia recupere uns diners que vostès havien donat per perdut del pago de l'IBI i del pago de tot el que el senyor estos tenien que pagar. O sigui, que fíjese vostè els interessos que estem pagant. Jo crec que els interessos es usaran la quantitat que vostès no li van poder cobrar a estos senyors. Pues mire, vaig a dir-li una altra cosa. Ara que estem, una novedat o una notícia, una primícia que donem ara en estos moments en Radio Gandia. Eixa operació un aplauso que vostè va dir, per la qual efectivament l'Ajuntament acabava comprant una propietat per 6,8 milions d'euros que anava a pagar-se soles, no sols és ruïnosa, no sols és que estem pagant el doble en interessos per un bé, sinó que actualment ens hem assabentat que l'inquilí porta algunes mensualitats que no està pagant en temps i forma. Això 180.000 euros que hauria de pagar el promotor, no?, per tot el tema de la comercialització de l'espai i que anava a portar-nos i situar-nos a la ciutat d'una forma fantàstica, resulta que aquest inquilí ja fa algunes mensualitats que no està pagant en temps i forma. Algunes són més de dos. Algunes són més de dos, efectivament. Paga tard i paga mal. O sigui, vull dir, què passa? Què fem, senyor Javier? Però vostè té proves d'això? Home, clar, tinc les mateixes proves que té vostè. A nosaltres... Té proves d'això? Mire, efectivament... Vostè ha dit que sempre ens han enterat, però té proves d'això. Jo li dic que sí. I jo li dic, traga vostè, traga vostè. No. Vostè sap... Senyor Mascarell, el que està acusant de que no es paga vostè, traga vostè, jo no. Traga vostè, que és el que està dient que no es paga. Pues això, els fons de l'empresa pública, d'iniciatives públiques, ens diuen que fa mesos que no està ingressant-se el concepte de lloguer en aquest aspecte. I no s'estranya, perquè l'empresa pública porta un deute a proveïdors de 8 milions d'euros. Sap quant em va costar aconseguir esta documentació? Sap quan la va sol·licitar? L'oposició la va sol·licitar el 12 de novembre del 2011. Li recordo jo a vostè el que me costava a mi. Li recordo, senyor Mascarell, el que em costava a mi, que encara tinc documents de la legislatura passada que vostès no m'han contestat. Però vostès governaven per canviar les coses, no, Javier? Però antes no es feien igual. Javier, ¿es posible que no esté pagando, como digo, el inquilino? Yo no tengo conocimiento. No te conocimiento. No podía contestar ahora, pero tengo conocimiento. No tengo tantas influencias como el señor Mascarell para poder saber lo que pasa en la empresa pública. Vostè és membre del Consell d'Administració. A nosaltres ens expulsar del Consell d'Administració. Bueno. Vicent, deixa'm que li faig una altra pregunta al senyor Reig. Què falta per finalitzar l'operació de 6,7 o 6,8 milions d'euros? Quan falta per pagar-li al propietari de l'hotel? De memòria no ho sé. No. Si tinguera paper damunt, si s'aspira que anava a parlar d'això, hauria portat papers d'això, però de memòria no ho sé, de veritat. Bueno, una altra pregunta que plantege. Què és el que guanya Gandia en tindre estes boleres i estos cines? Hombre, l'operació, mal que li pesa al senyor Mascarell, es redona, evidentment. Com he dit antes, en principi el que fèiem era recuperar una quantitat de diners que se li devia a la ciutadania de Gandia, molt important, que no hi havia forma de recuperar-la, i en segon lloc l'operació era algo que realment a l'Ajuntament no li costava ni un duro. L'Ajuntament feia l'escriptura d'això, n'hi ha una hipoteca i està al preu però que això anava pagant-se en base a l'alquiler que estos senyors tenien que pagar. Con lo qual, en principi, recuperaven un deute que no s'hauria pogut cobrar mai en la vida, i en segon lloc, del poble de Gandia adquiria un nou bé molt important, sense que en definitiva li haguera costat un duro. Jo tinc una versió totalment oposada a la que diu el senyor Reig i el senyor Torró. No és una operació aplauso, és una operació pelotazo. Mire, segons vostè, un empresari que no paga impostos, que li deu més d'1 milió d'euros a esta ciutat, o sea, està transmitint la imatge de, atenció, senyors empresaris, aquells que no paguen impostos, l'Ajuntament està disposat a comprar-los el seu negoci ruïnós 3 vegades per damunt del preu que vostès varen tassar en el seu moment. Això no és exemplar, senyor Reig, i vostè sap que no és exemplar. El que van fer és una cosa injusta, tremendament injusta, i un agravi comparatiu a la resta de comerciants, d'empresaris d'esta ciutat que s'esforcen, de ciutadans de peu que s'esforcen en pagar tots els mesos o tots els impostos i la contribució. Què vol dir ara? Que un ciutadà que no paga l'IBI no van embargar-li la seva propietat i el seu pis? Jo li vaig a dir, sí que ho faran. En
en esta ciutat i en esta corporació qui no paga impostos n'hi ha un procediment executiu que més tard o més pronte acaba cobrant l'Ajuntament. O sigui, no se pot transmetre aquesta imatge d'impunitat i de beneficiar al que no complís la llei. Javier. Es decir, que en la legislatura pasada no se cobraba y ustedes no ejecutaban, con lo cual el Pablo de Gandía pedía diners. Ore, senyor Mascarell, que vostès no sabien cobrar este deute i que vostès estaven perdonant-lo, senyor Mascarell, per favor no me digan això, que són vostès els que no van saber cobrar el deute. I vostès sí que estaven fent un agravi comparatiu en el resto de ciutats de Gandia. Estos senyors que tenen un hotel de maravilla, me dona igual que pague l'IBI que no pague l'IBI, jo no vaig a cobrar-ho. I el resto de ciutats de Gandia sí que estaven pagant l'IBI. No me venga vostè ahí que ahí no té res que dir, senyor Mascarell, ahí en este tema per lo menos no. És veritat. Vicent. No, a veure, si vostè ha dit que estaven en un procés judicial, l'Ajuntament no estaven els mascreuats. Sí, però n'hi havia anteriors, senyor Mascarell, que estaven a punt de prescriure. Estaven en un procediment judicial. Així, els procediments en executiva són claríssims. Qui no paga... No enganya la gent que el procediment continua en marxa, senyor Mascarell. Hem cobrat l'IBI i el procediment continua en marxa. Senyor Reig, no transmitisga a la ciutadania la solució de que és una operació en aplauso. Mire, no. I sobretot, o sea, inclús en el cas hipotètic que vostès haveren intentar mediar i adquirir-ho, cosa que en unes determinades circumstàncies on mos sobren els diners, on podria plantejar-se, però i efectivament a un preu de mercat, perquè el preu de mercat qui és? El que diu el propietari 6 mesos antes, el que diu el tècnic municipal o el que diu el propietari 6 mesos o el que diu Timsa, que era 3 milions d'euros més. Quin és? Quin és, efectivament. El tècnic va dir 6 milions aproximadament, segons va dir el senyor Víctor Soler en la roda de premsa, i el preu final és de 6,8 milions. Però mira, Modesto, ens trobem en una sensació tremenda d'indefensió. Per què no facilita este informe? Per què el senyor Víctor Soler quan últim, el del tècnic? Sí, efectivament. Per què el senyor Víctor Soler quan eix en la roda de premsa no eix al costat del tècnic municipal? Per què el senyor Víctor Soler diu que l'informe que presenta el grup socialista allí diu que és un informe de preu catastral, quan ara vostès han pogut comprovar clarament que no estem parlant de valor catastral, sinó que estem parlant de valor del mercat. Bueno, si fica valor de mercat. Valor de mercat. I ara el senyor Javier Reig li ha tocat el marró, perquè a mi m'hauria agradat, jo agraïs molt que vostè hagi vingut, però a mi m'hauria agradat que hagués estat així un membre... No és un membre del govern, no? No, és un membre del govern, efectivament, tots els respectes a Javier Reig, però no és membre de la Junta de la Comissió de Govern, no és regidor, és un director general amb molta responsabilitat, però a mi m'hauria agradat que el portaveu del Partit Popular i el primer tinent alcalde estiguera així donant la cara conforme no va donar una roda. Bueno, pues el Víctor Soler avui no ha pogut vindre. Realment tenia... Senyor Javier Reig, vostè acaba, eh? Sí, coneix millor que el senyor Víctor Soler el tema este, perquè l'ha patit en la legislatura passada, con lo qual jo entenc que vostè no vulgui parlar de mi, que vostè, bueno, li respecte que vostè preferi parlar d'un altre, no hi ha ningú problema, però és que este tema jo me'l manete millor que el senyor Víctor Soler, perquè el conec. És que la legislatura passada ja estava el tema este sí, i vostès no van voler admitir el valor que ara sí que volen admitir, i ese és el problema, senyor Mascarell. Entonces, jo crec que ahí enclava la pata, de veritat, enclava la pata. Però efectivament, però si en este cas podríem estar junts al mateix costat defendent els interessos de la ciutadania. Però quins són els interessos? ¿Lo que vostès van denegar o lo que vostès ara sí que admitixen? És pagar per un bé privatiu els menys diners públics possibles, perquè els diners en unes circumstàncies de crisi on vostès estan retallant per tots els costats i inflant-nos a impostos, no pot ser que a una persona que no complís se li paga 3 vegades per damunt del preu de tasació. Me sembla injust i molt poc. Que no, senyor Mascarell, que vostè no va admitir la tasació anterior, no diga ara lo que no és, senyor Mascarell, per favor. Bueno, sembla que això és un partit de tenis, crec que el que hem volgut un poc és traslladar allò que va passar després de la roda de premsa del senyor Mascarell i la roda de premsa a continuació del senyor Víctor Soler, i que després es va traslladar, ho van contar així en la ràdio, als passillos de l'Ajuntament. En fi, Vicent Mascarell, moltes gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies a vostès per l'oportunitat. Javier Reig, gràcies per estar amb nosaltres. Hasta siempre. Y a todos ustedes les esperamos aquí en una nueva cita en el Cara a Cara, en Radio Gandía Ser. La ventana de opinión. ¿Quieres vender tu oro sin engaños? Seguridad, garantía y confianza. En Compra de Oro Carrer Major, tu oro sin engaños. Compra de Oro Carrer Major, por tradición y experiencia. Carrer Major 33, Gandía. 7 días a la semana, 365 días al año. Elevamos y subimos
lo que haga falta. Grúas Ferra, www.gruasferra.com. Escucha con nosotros la vida. Cadena SER. Señorita, ¿le puedo ayudar en algo? Shh, que estoy meditando qué bolso elegir. ¿Necesitas un descanso? En las rebajas del Centro Comercial Habital encontrarás descuentos increíbles y clases de yoga gratis. Entra en nuestra web e infórmate de cómo inscribirte. Centro Comercial Habital, conectados contigo. Radio Gandía, Cadena SER. 80 años de radio. Escucha con nosotros la vida.